Nosaltres volem fer coincidir la nostra agenda política, volem fer coincidir allò que expliquem i allò que comuniquem amb l'agenda dels ciutadans. No ens volem inventar temes, no volem provocar més problemes. El que volem és solucionar els problemes que per la gent i per nosaltres són el més important i és, repeteixo, la crisi. I nosaltres des del partit hem pensat i des del govern que hi ha una forma pròpia, diferent, d'afrontar la crisi des de Catalunya. I que aquest govern, com després veurem a les taules, n'ha donat proves. Proves de que hi ha una forma diferent d'afrontar els problemes de la crisi, lluny de falses dreceres, lluny de problematitzar encara més la situació. El govern de Catalunya ja està treballant amb un projecte que està adreçat a més de 1.000 persones del sector del tèxtil. El 2008 i el 2009, moltes persones han perdut la feina al sector del tèxtil. Persones amb baixa qualificació. I per això, conjuntament amb el Fons Europeu d'Ajustament dels Ajustos de l'Adaptació a la Globalització, estem donant suport intensiu a aquestes persones que s'han quedat fora, que s'han quedat fora del mercat de treball. En recursos de més de 2.200.000 persones, 2.200.000 euros, que van adreçades a 1.000 persones, i amb una atenció intensiva de tutorització, formació, ajuda a la recerca de feina, suport a l'emprenedoria. Aquest sector ha patit en especial. Per això el govern de Catalunya ja li està posant en marxa mesures per a aquestes 1.000 persones, en col·laboració també amb el territori i amb els agents socials. Però ho hem de fer segurament, properament, a nous sectors que necessitaran o que han patit amb més intensitat aquesta crisi.